Tu et vas mai anar a la... Sí, sí. Sí, eh? No, sí, que sortim bé, eh? Bueno, mentre surti jo ja n'hi ha prou, eh? El Jordi és igual. Tenim que... La gent s'ha de subscriure al canal, eh? Amb els Troneres. Sí, això sobretot, amb els Troneres. Saps què passa, Joan? Aquest està molt de llumillo sempre. Jo no n'estic tant. Mal tabac a la pinta, si no s'hi fóssim. Trenca-la, trenca-la. Ja? Trenca-la, va. Doncs ja la tenim aquí, la trobada del Rodeo Club Bisaura al castell de Montesquiu, la 11a diada. Ha sigut molt interessant, tot i el mal temps, ha sigut el plan C. Ens hem muntat aquí dintre de la cabanya del castell i, bueno, esmorzar gratuït, amb pa amb tomàquet, ratafia, cafès, coca, xocolata, embotits, tot molt bé. Els que no heu vingut us ho heu perdut i ja ho sabeu, de cada any amb les trobades que he posat aquí en aquest de canal de YouTube, doncs podeu veure i gaudir de com és la radiogastronomia. I repeteixo, tot gratuït gràcies al Radio Club del Bisaura i Radio Club del Vallès. Espero que us agradi i doneu un bon like i deixeu algun comentari. 73 cordials. Bueno, que aprofiti, eh? Teniu molt callat tot. Les he fet jo, les he fet jo, eh? Irlàndia i Polònia. No sabia que muntava bastant. Que no sabia que es muntava bastant. Bueno, tot el traje. Que propaganda. Al loro. Al loro. Hòstia, aquests... Corre, Jordi, corre, corre! Corre, ratafia!
Miguel Ángel! S'ha de posar així que vegi. Ratafia Bosch. Sí, senyor. La ratafia d'aquí, de la vall del Bisaure. Com mengeu els coca, fent concurs? Bé, una mica de ratafia. Hòstia, està freda. Y a ver cómo se comporta. A ver cómo se comporta, porque claro, si te estás en la montaña y si se rompe algo, te da una risa. A ver, de momento llevo muchos kilos. Ya, pero fa gracia que amb aquestes baterías tan petites com de cotxe de radiocontrol, ¿no? De helicópteros. Ah, de helicópteros. Sí, yo, son de radiocontrol, yo vuelo. A ver si a ti no. Y esto es para que me avise. 04, 06. Para que me avise cuando baja por celda. Cuando baja por celda, baja. Tiene un chivato que te avisa si la celda te bajo del valla. Baja mucho. Me pita, y entonces ya cambio la de esta, porque a veces que estás ahí en Yugasat y se te va la castaña. Claro, es que en Morse necesitas menos potencia. Y con... Claro, bueno, sí. Pero en Fonia també surts amb aquesta bateria o no? ¿Eh? Sí, amb aquesta bateria també surts en Fonia o no? Sí, també, sí. Ah, vale, igual. Vale. Jo pensava que no aguantava. Ah, muchas gracias, muy amable. Sí. Això sí que corre... ¿Has vist les bateries? No, la bateria no l'he vist. Fixat... Ah, sí, bueno. Esta és l'original. Sí, és com les que portava jo. Sí, passa que esta... Bueno, lo que passa que jo d'aquestes n'he matat alguna. El otro día tuve un problema ya con una. Perquè si no vigiles i la descarregues massa, es moren. No, aparte de eso, que me equivoqué y en lugar de poner tres... En una de 2S, que es la que utilizo para las armas, me equivoqué y la puse de 3S. Si querés, me dio, fue el dedo. Y... Y empezó a arder, cogí, saqué el cortocircuito, fui allí, no se puede echar el agua, porque el litio es reactivo. No, has de tirar a terra, en tot cas. Claro, pero estaba en casa, yo estaba en casa. Això no sé com ho carregueu, però ja no... És el cargador intel·ligent. Perquè faig ara una cosa. Sí, vos has de tenir un carregador que tingui balancejador. Sempre es carrega la més. Ara fa molt. I m'agrada fer invents en toroides i malum i tot això. Llavors ho fas en àrees urbanes. A part dels ulls que en tens un igual? No, el meu és un e-gate d'aquests que fa, dona la meva posició. Però tu aquí sents les sondes? Sí, jo ho tinc per sonda i prou. Però tu les sents les sondes quan, o marca la... Sí, jo faig servir l'aplicació del mòbil. Ah. El GoKey, el sistema va amb aquest, amb el mòbil. Tu pots anar marxant caminant. Però aquí et marca les dades del... Me les marca en el mòbil. El mòbil. I aquí aquest capta el globus i ho envia al mòbil, un punto. Vale. D'aquí, per Bluetooth, li manda el mòbil. Ara ho entenc, ara ho entenc. Vale. Bueno, les sondes. L'aplicació del mòbil, com es diu? Aquesta aplicació...
un tio, que davant de la finestra, un arbre que s'hi parava... És el Gondi, hosti, quantes vegades l'he obert? És que jo penso que si mai tenim una guerra... Mai són de go. Una manera el sonde, combatre... vale. I la freqüència ja ho posa aquí, no? Sí, 4 en 4. Perquè faig servir els de Catalunya, cada una té la seva freqüència. Home. Allà s'hi posa, això. Ah. I com que capta, com a mi aquí ja et posa la freqüència. Els controls dels camions... A destacar que la Carme ha aconseguit un QSO en Brasil a través del QSM amb Charlie Whiskey, amb el Morse. Ja que a Brasil quasi que no té prou cobertura del QSN i s'ha aconseguit el QSO des del castell de Montesquieu. Club Pisaura, Ràdio Club del Vallès. Molt bé, el que no em conegui, jo em dic Toni, soc Eco Bravo 3, Xavi Papa November. Avui la xerrada és una mica molt senzilla, és una conferència, farem. Radioafició i esdeveniments. Abans de res, m'agradaria que tots els que estem aquí, mentalment, fem un recompte dels radioclubs o associacions que puguin haver-hi a Catalunya. Poden ser fires, poden ser trobades, poden fer presentacions d'equips, xerrades, cursets... Hi ha moltes coses a fer, no? I és un col·lectiu també molt important perquè fa l'assistència i això dona peu a que la necessitat es vagi incrementant. I després hi ha altre col·lectiu, també una mica minoritari, però també hi és. Amigo, què fas? Què fas, vídeo o fas foto? Vídeo, no?